volem reflectir aquest compromís, aquesta transversalitat, aquesta voluntat de construir un nou país per tothom, amb candidatures obertes, amb candidatures àmplies, amb candidatures on hi cap gent molt variada, que ens fa sentir molt orgullosos, que ens fan sentir molt honorats, que ens fan sentir molt forts, amb gent com el Lluís Llach, com en Reig o com en Pinyol, amb gent com la Gemma Calvet o l'Eva Piqué o el Jordi Llavina, amb gent com el Josep Maria Terri Cabres, amb gent com en Carles Canut o en Salvador Alsius. Volem ser una candidatura oberta i transversal. Bé, l'Oriol Junqueras i nosaltres som gent que no parlem d'ambigüitats, som gent que lluitem pels drets socials davant l'espoli fiscal que estem vivint, que defensem la nostra llengua com a instrument de cohesió social i som gent que no es tremola la veu per dir independència. Per tot això, dono el meu suport a l'Oriol Junqueras i a la coalició d'Esquerra Republicana Catalunya Sí. Escolteu, jo en un lloc que no m'estimen no m'hi quedo. Això està claríssim. Benvolgut conciutadà indecís. Vols que Catalunya sigui un país lliure i pròsper? Doncs vota Junqueras. Postdata. Esquerra és la garantia de l'independentisme sense concessions. Per honorar els que fa tants anys lluiten per aquest somni. Vols que la independència sigui segura? Que fem les coses pensant en la gent dels barris, de les escoles, dels hospitals, de les empreses i les cooperatives? Vols que l'educació i la cultura siguin prioritàries? Podem fer un país nou que ens permeti canviar el món ara des d'aquí. Si no vols més retallades socials, si no vols que la independència es quedi en més dependència, assegura el teu vot i vota Esquerra Republicana de Catalunya, vota Junqueras. Estaries disposat a votar a favor d'annexionar una Catalunya independent a Espanya? Disposat a perdre 16.000 milions dels diners dels teus impostos? A que els teus fills s'eduquessin en barracons? A permetre que la teva llengua, cultura i història desapareixessin? Deixaries de ser català